Jordi Soler, veig que no Nosaltres volem un poble agradable, un poble cívic, un poble culte, un poble avançat del nostre país. I per tant, a Caldes de Montbui, on som avui, igual que a molts dels pobles que avui estan representats a través de vosaltres, doncs també ens hem decidit a perdre la por i a intentar que la nostra ciutadania perdi la por i que es pugui expressar lliurement en un referèndum, en una consulta popular al voltant de la possibilitat de que el nostre país esdevingui independent en un futur no massa. Bé, bon dia i bona hora a tots. Gràcies per la invitació, senyor alcalde. Si continuem ferms, això serà possible i depèn senzillament de nosaltres. El que opinin i el que diguin més enllà de l'Ebre, doncs molt bé, està molt bé. Són ciutadans de dret, que opinin, que diguin la seva. Però nosaltres el que hem de fer és treballar per nosaltres. No ens ha d'importar el que diuen. Nosaltres hem d'anar a la nostra, tranquil·lament, cívicament, legalment, però hem d'anar a la nostra perquè això està agafant ara mateix un volum realment espectacular. La paraula a la Laura Vilagrà, que és alcaldessa de Santpedor i que en una determinada època de les nostres vides vàrem coincidir a la Facultat de Ciències Polítiques. Endavant, Laura. Bé, gràcies. Bon dia a tothom. Bé, jo crec que avui és un dia important, no? Un dia que ens hem de felicitar que gent tan diversa com la que estem aquí, diversa políticament i per moltes altres raons, doncs siguem capaços de tenir un objectiu comú de país, com és el tema del reconeixement del dret a decidir. D'alguna manera, cadascú llavors farem la guerra a cada poble, però avui som tots al centre del debat polític, el dret a decidir. D'alguna manera, el reconeixement de l'autodeterminació, però no només això, sinó un aprofundiment democràtic amb les consultes que tirarem endavant. Tots pensàvem que era una acció voluntària, que amb temps aconseguiríem anar sumant adhesions, però la gent d'Arenys ens ha facilitat molt les coses i suposo que ha donat una normalitat a una paraula que per molts és molt habitual, però per molta gent no, que és la independència. I res més, jo demano que comencem a caminar tots junts. Com dic, després d'una anàlisi del món local, hi ha temes que estan per damunt de les picabaralles polítiques i entenc que el futur i la llibertat del nostre país està per damunt de les baralles polítiques. Hem de ser capaços i madurs de fer les coses amb unitat, però arreglem tot el que faci falta, però és un tema més enllà de si asfaltem un carrer, si fem una plaça, si pintem l'escola blanca o vermella. Siguem capaços de treballar tots junts. I comencem a caminar. Moltes gràcies i tots molta sort. Liliana Vilanova, que és regidora de Montesquieu. Sí, bé, aquí a la taula em sembla que soc l'única que soc regidora, la resta són alcaldesses, però bé, de moment la CUP encara no tenim cap alcalde o alcaldessa, però bé, tot arribarà. La consulta popular d'Arenys ha fet canviar moltes coses i ha marcat un punt i a part en la política catalana i espanyola. Amb aquesta eina democràtica s'ha aconseguit tensar l'acord amb l'Estat i des del nostre punt de vista i en comparació s'ha avançat més com a país en un mes que en 30 anys de pseudodemocràcia. Es vol quedar aquí. El marc territorial que sempre ha defensat la CUP són els països catalans i per tant nosaltres no ens oblidem ni del País Valencià, ni de la Catalunya Nord, ni de la Franja, ni de les Illes. La CUP treballarà perquè en aquestes parts del territori també s'hi facin consultes. Companys i companyes, sense res a perdre i per molt a guanyar, avancem cap a la independència. Gràcies. Aquí som presents alcaldes, alcaldesses, regidors, regidores d'una setantena de municipis que bé, doncs, ens hem decidit tirar endavant a recolzar les nostres societats civils locals per seguir l'exemple d'Arenys i tirar endavant les consultes populars. Tot seguit passo la paraula a Jordi Fàbrega, que és l'alcalde de Sant Pere de Torelló. Jordi, endavant, sisplau. Bon dia a tothom. De veritat que gràcies per haver vingut. De fet, conjuntament amb la Laura i amb altres vam començar aquesta història l'any passat del Decidim.cat, vam néixer al desembre, per tant menys d'un any de funcionament. Ell i tota la resta de la societat civil arenyenca i la resta de regidors ens han demostrat que si aquest poble vol, tot és possible. I segurament com a poble a vegades tenim poca confiança en nosaltres mateixos i les nostres pròpies possibilitats que tenim. Sovint, com a nació sense estat, jo crec que, com totes les nacions sense estat al món, tenim aquell complex, el complex de l'esclau, aquell complex que sempre ens sembla que amb l'imperi no hi ha res a fer. Al contrari, hem de fer submissió constant.
i que nosaltres mateixos ens en podem sortir. Sembla que se'ns hagi de donar la llibertat, no? La llibertat col·lectiva. I tu, Carles, amb tot el teu consistori, amb el vostre municipi que ho va referendar, amb una societat civil ens heu demostrat i ens heu obert una escletxa al camí. D'un país que resisteix a desaparèixer, d'un país que vol començar a caminar decididament cap a la seva independència nacional. Moltes gràcies i endavant i força. I li vull agrair molt en nom de Decidim.cat que avui estigui aquí a Caldes també i ens acompanyi en aquesta reunió. Ja el coneixeu tots, només dir 3 coses. Hi ha 3 municipis. Si s'acaben l'espoli fiscal i els diners de l'espoli es dediquessin als municipis, el pressupost de cadascun dels vostres municipis es multiplicaria per 3. Per tant, alguna relació té la independència amb l'enllumenat, amb arreglar les faroles, i amb arreglar les places, i amb fer llars d'infants, i amb fer totes aquestes tasques quotidianes que han de fer els municipis. Això s'ha fet d'una manera ordenada, pacífica i com si fos una elecció, de la mateixa manera que es fa una elecció. Amb urnes, amb rigor, amb interventors, amb meses, etc. No amb una capsa enmig del carrer, no amb una enquesta o no amb alguna cosa que pugui ser, perquè enquestes d'aquesta mena n'hi ha hagut ja fa anys. Alcaldes i que es porten la seva pròpia premsa i coses d'aquestes. I va ser una cosa molt estranya, no sé si en algun poble més, però resulta que nosaltres vam encarregar, va ser Esquerra qui va presentar aquesta moció, i ens vam encarregar de parlar amb els partits polítics que formen part de